Aquest dijous s'ha presentat a la Biblioteca Torres i Bages de Vilafranca el llibre Verticals per terres, la planificació bibliotecària a Catalunya, al Penedès com a exemple, de Montserrat Comas. El títol Verticals per terres prové del darrer vers del poema Biblioteca en repòs que Joana Raspall va deixar escrit al diari de la Biblioteca de Vilafranca quan va ser-hi fent pràctiques l'any 1938. En aquest treball, Montserrat Comas intenta explicar com les diferents maneres d'entendre l'organització de les biblioteques anava lligada a criteris prominents del segle XIX i els canvis polítics que es produïen a Catalunya amb la Mancomunitat i sobretot amb la recuperació de la Generalitat. El debat que va generar l'interès per llegir, o trobarem l'interès per llegir, i a conseqüència d'això les diferents maneres de plantejar com arribar a la lectura durant el segle XIX i quasi mig XX, i per altra banda trobarem diferents biblioteques de tot ordre, bones, grans, petites, més interès, en menys, al Penedès. El Penedès m'ha anat molt bé per demostrar i per exemplificar aquest interès que hi havia per llegir a tot arreu. La Guerra Civil va acabar de fer aflorar els diferents punts de vista. D'altra banda, el llibre demostra el grandíssim interès per llegir que hi havia des de mitjans del segle XIX com a únic camí per assolir la llibertat i el progrés individual i col·lectiu. L'autora assenyala que el Penedès n'és un exemple. Ganes de llegir, organitzar petites biblioteques amb ateneus, amb casinos, amb parròquies, era a tot Catalunya. Aleshores no podia arribar a tot Catalunya, a més em semblava que ens hem de reivindicar, no? I el Penedès té prou varietat de tipus de biblioteques que hi ha a Vilanova, són diferents de les de Sitges o Vilafranca o el Vendrell, no? Llavors veure com el que es dona en aquest territori de fet conforma una imatge que es podria anar replicant a tot Catalunya. Ens serveix d'exemple d'aquesta vitalitat. Montserrat Comas és la directora de la Biblioteca Víctor Balaguer de Vilanova i estava acompanyada en la presentació del llibre a Vilafranca per la directora de la Torres i Bages, Núria del Campo. L'acte comptava també amb els comentaris de l'historiador Jordi Vidal i de la vicepresidenta de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Àngels Traver, i amb l'assistència del regidor de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca, Raimon Gusí.